un tros de fusta, potser petit. Anirem aviam si fem un obridor. És un tros de fusta reciclada. Per si us animeu, paper de lixa ben gruixuda, més primeta per fer els acabats i acabar una de fineta. Tot de paper d'allò. Hem de deixar-la el més polideta que puguem. Jo la tinc bastant polida, i així més tard tornarem a polir. I ara aquí se'l portava a l'orella. Vaig a dibuixar la forma més o menys del que jo vull que sigui a l'obridor. Bueno, i més o menys farem aquesta forma. Llavors aquí anirà el forat, que aquí i aquí. I bueno, anem a la part de treballar. Un cop tallat, ara intentaré arrodonir-ho perquè això no està ni rodó, polir-ho d'aquí, oh, quin desastre. Aquí. I ho farem amb la del mànec casolà. També posarem aquí, està dibuixat. I bueno, doncs vinga. Això ho tenia que haver fet abans de tallar-ho, però bueno, ho he fet malament. A petxugar. Bé, ja hem fet. Ja hem fet els dos. I aquest hi va just aquesta anelleta. Aquesta és la que ens farà de tope. Vaig acabar de lijar una miqueta, que vaig aquí se'ns ha escantonat. I aviam. Ara repassaré tots els cantos, aviam. Bueno, no ha quedat meravellós, però així ens quedarà. Anem a posar-li l'anelleta i aviam què tal queda. Per aquestes feinetes ja començo a necessitar les ulleres. Bueno, i aquí el tenim. Ara ho tornaré a desmuntar i potser aquí gravo el nom, no sé, com que és el primer, igual hi envio al meu pare. Ai, estava costant el gravar això tan petit. Aquest l'hem cremat. Amb el pirogravador. Però bueno, que el tinc aquí falcat. No sé si es veu bé. Ho he pogut enfosquir, com que no m'agrada, ho rectifico. El que passa aquí, mentre estic gravant, ve que aquests colors són xulíssims, però en canvi a la vista real no són aquests. I ara aquí ho estic intentant rectificar i el que faig és cagar-la, però bueno, com que és una prova, quan no m'agrada com ha quedat, li passo una altra vegada a la gúbia i ho repassarem, que ho veieu. I he apretat molt, Ho trauré tot desfet. No m'ha agradat. Havia enfonsat més del compte i
Déu-n'hi-do el que m'està costant. Aviam si em quedaré sense. Bueno, ja queda poc i quan acabi ja queda quasi poc. Quan acabi, pues més paper i torneu a pintar. El que passa que aquest cop no hi posaré cap nom. Vinga. Continuarem. Ja estic en plan lijada. Ha quedat prou bé. Ara acabarem de lijar-ho tot. I bueno, així ens quedarà. No és el que jo volia, però bueno, quedarà al tinte. Al final l'hem fet així. Dos trossets de fusta que teníem per aquí per llançar i ara hem fet dos obridors. El primer pas serà regalar-li al meu pare i que ell obri una cervesa, com a mínim una estrella.